Jo sé que arribo a un públic jove, llavors el mínim que puc fer és parlar de les meves coses, perquè sempre pensem, no, això que m'ha passat a mi només m'ha passat a mi. No, li passa a tothom. Jo crec que als 18, que ens toca escollir carrera, vaig triar magisteri, que era una cosa completament vocacional. Tenia molt aquest puntet de la comunicació i del periodisme i pensava que vull intentar-ho, i va ser la manera que vaig trobar literalment amb un iPhone i un sueño. Com no hi havia tampoc una super intenció a que acabés passant tot el que va passar. Vaig tardar un any en fer-ho pel tema de la vergonya i també perquè volia decidir molt bé què feia. O sigui, jo me'n recordo que vaig començar fent Eufòria i havent de demanar justificants de TV3, em podeu fer un justificant perquè l'he d'enviar a la profe. El premi més gran per mi, i ho dic sempre i perquè és veritat, és que faci 3 anys que jo m'hi puc dedicar. El Cinquè Riu, un programa de Girona Secreta. Diuen que l'estiu tot a cuca viu, i amb aquest estiu que ja és aquí, arriba també el nou episodi del Cinquè Riu, el podcast de Girona Secreta. I arriba l'últim episodi abans de marxar de vacances, eh? Oh, i tant. I jo crec que ens hem guanyat, ja. Sí. Jo també ho crec. Comença a haver de tenir ja una mica de ganes. Ara, de platgeta, solet, moreno... Jo soc més de muntanya, però igualment, sí. Ganes d'anar a la muntanya, prendre el sol... També està molt bé, també. Prendre el sol a la muntanya? Sí. Bueno, quan camines ja... Jo haig d'anar amb porreta, que si no se'm crema... Ja farem un Ja m'ho repàs de imagino. plans que també són de muntanya, de platja, Una de mica de tot. tot tindrem. Però abans arrenquem aquest nou programa que, com sempre, gràcies a la mà de K-Home, i que us portem novetats, entrevistes de llocs nous que han obert a Girona, que, ojo, perquè sempre diguem el mateix, però és que sempre hi ha moviment, hi ha ambientillo, hi ha de tot. Els plans del mes, etc. Lo de sempre ho Una veureu mica de ara. tot, per no avorrir-nos I per aquest tant, estiu. jo començaria ja, no?, per no fer-se llarga la intro. Recordar que en aquest programa farem una mica barreja de tots els plans d'estiu, perquè barregem justament juliol i agost, perquè no us avorriu, perquè justament a l'agost no hi haurà programa, nois. Estarem a la platgeta o a la muntanya, com és el meu cas. Està bé fer Així vacances, que també, sí. ara repassem aquesta agenda amb tots aquests plans per fer aquests mesos d'estiu. Doncs això, quedeu-vos i comencem. Vinga, som-hi. Doncs, Aniol, comencem aquesta agenda del mes de juliol, una mica mix de tot el que podem fer aquest estiu a Girona. Obrim l'estiu amb el cicle de notes al parc, una iniciativa de l'Ajuntament de Girona que omple de música en directe jardins, parcs de la nostra ciutat, fantàstics per passar una mica aquesta calor. Això serà del dia 8 de juliol al 26 d'agost. 12 concerts, per tant, déu-n'hi-do les opcions que tenim, gratuïts i repartits, com bé us dic, en diversos espais verds de la nostra ciutat. I tindrem música clàssica, però també moderna, a la fresca, que sempre és d'agrair, i amb entrada lliure. Això sí, si us interessa algun concert en concret, mireu bé a la web de l'Ajuntament de Girona, perquè pot ser que necessiti reserva prèvia. I afanyeu-vos, que és allò típic de decidir-se a l'últim moment, després no queda... Sí, et confies perquè és entrada lliure i fa ràbia, exacte. Molt bé, doncs seguim amb un altre plan. Anoteu bé perquè torna la Fira de la Cervesa de l'estiu a Girona, el Girobir. Però aquest any hi ha un petit canvi. Es mou a la Copa. A la Copa. A la Molt Copa. bé. És un espai molt agradable, xulo. també fresquet, no? Exacte. Així, que va Sí, molt sí. bé per passar aquesta calor que dèiem. Això serà del 2 al 5 i del 9 a l'11 de juliol. De les 8 del vespre a la 1 de la matina. Molt bé. Déu-n'hi-do, Fins la 1 de la matinada per aprofitar tota aquesta nit. Tindrem gastronomia, concerts, tastets de cervesa i un bingo musical. Això del bingo serà els dies 4 i 11 de juliol, de 9 a 10 del vespre. Què més tenim? Doncs també tindrem aquesta tradicional cantada de veneres, que ja és típica, no? de la plaça Catalunya a Girona, la cantada del Foment. Això serà literalment demà 2 de juliol, per qui ho estigui veient l'1 de juliol, que aprofito i dir-vos gràcies, perquè esteu religiosament mirant el capítol en el moment que ho llancem, així que si t'agafa una mica en marge, pots organitzar-te i demanar en aquesta cantada de les habaneres. El Foment, com no? El Foment, que sempre apareix en la nostra agenda del mes. Què hi tindrem en aquesta cantada? Doncs són de l'Havana, Arjau, les anxovetes i, a més, Aniol, dir-te que serà amb entrada gratuïta. Mira, perfecte. Fantàstic. Així que, tot i ser demà, exacte, pots si us n'heu entrat avui, podeu anar-hi calendari, perfectament. això mateix. Què més tindrem? El 8 de juliol, una mica més enllà, tindrem la cita al CaixaFòrum Girona, perquè torna la nit d'estiu. Què hi trobarem? Doncs música, evidentment, màgia, espectacles,
tallers de màgia i moltes sorpreses de 2:45 de la tarda fins a les 11 de la nit. Déu-n'hi-do, O sigui, Una s'allarga mà d'hores, una estoneta, exacte. Què més? Ara anem a parlar d'un parell de festivals que tindrem també aquí a Girona. El primer és el Festival Zeta, que va des del 8 a l'11 de juliol. És la 6ª edició i en total hi ha 20 companyies d'arts vives i espectacles la condició és que són creats per artistes menors a 30 anys. És un festival molt diferent, molt innovador, és molt xulo. I mostra una mostra única de creació jove, és a dir, aquests artistes que moltes vegades no tenen veu per ser més joves, per estar començant o per començar a despuntar, aquest espai, doncs tenim aquest espai. No, per descobrir. A part del Festival Zeta, també tenim el FITAC, una cita que ja és imprescindible aquí a Girona, sobretot si us agrada el teatre, ja ho coneixereu de sobres. És la 26a edició d'aquest Festival Internacional de Teatre Amateur, que se celebrarà del 25 al 30 d'agost. Una mica ja més tirant cap a setembre, Exacte. no? Finals d'estiu. Però, a part d'aquests festivals, també tenim un munt a les comarques, oi, Judit? Sí, tant. Comencem pel Vallviva, que serà del 8 al 12 de juliol a la Vall d'en Bas, al cor ben bé de la Garrotxa. I 6ª edició, que sempre diem que les coses que tenen moltes edicions és que funciona i val la pena anar-hi. A més, manté aquesta vessant solidària. Tots els beneficis que es recaudin en aquest festival es destinaran a la recerca oncològica a través de la Fundació Eudald Morera. Música, evidentment que n'hi haurà. També tindrem gastronomia de primer nivell amb els xefs del territori català, natura, perquè és un espai fantàstic i connexió amb aquest territori. Una experiència ben bé única. Jo hi aniria, tot i que tinc els dies reservats, però s'hi hauria d'anar perquè... molt maco. Què més tenim? Aquest festival el vaig anar l'any passat jo per primer cop, em va encantar, m'ho vaig passar molt bé i és el festival més mític de la Costa Brava, que torna a més aquest any, renovat, ara sota el nom de Porta Ferrada Occident. Mira, han canviat. I a més, amb una nova gestió i amb més de 35 concerts, que Déu-n'hi-do, i Déu-n'hi-do aquests concerts, per això necessiten tant de temps per fer-los, durarà del 10 de juliol fins al 19 d'agost, o sigui, teniu tot aquest marge. No hi ha excusa de... No em quadra bé per dies. No. A més, per triar i per remenar tants concerts, no, al final, i això es farà, com sempre, en espais emblemàtics de Sant Feliu de Guíxols. Anem parlant també d'un altre clàssic de la Costa Brava, que és el Festival Cap Roig, com sempre, als Jardins Cap Roig de Calella, de Palafrugell, en la seva 26a edició. També unes quantes, No, aquests ja van al cúmul. Del 3 de juliol fins al 18 d'agost, 23 concerts. Sí, també uns quants per triar. I abans de passar a parlar una mica de què fer aquests mesos de calor al Gironès, recordar que des de la Fundació Universitat de Girona teniu un munt de màsters, postgraus, cursos superinteressants, Aniol, podeu entrar a la web, veure'ls. A més, teniu fins al setembre per poder apuntar-vos. Jo la veritat que ara em quedo una mica sense saber què fer l'any que ve. I n'hi ha de tot tipus, De tot tipus, a més. Exacte. I si no teniu res a fer o voleu fer alguna cosa de més l'any que ve, podeu entrar exactament a la web i mirar quines opcions teniu. Ara que ja hem repassat els plans que podem fer a Girona, com sempre, anem a repassar una mica el Gironès. Això mateix, exacte. Quines coses hi tenim, no? Ja toca, exacte. Doncs endavant, entradeta. Doncs cada mes el Gironès ve carregat de plans i aquest estiu no és diferent. Com ja sabeu, el repassem, però gràcies al patrocini de Turisme Gironès. Això mateix. Comencem, però, a Girona mateixa. Molt bé. Perquè els Banys Àrabs, un dels llocs més emblemàtics de la ciutat, tornen a ser escenari d'un pla molt i molt especial. I és que aquest estiu podreu descobrir, podeu descobrir-los com mai, amb un tas de vins càrrec de Guillem Parres, que és el director i etnòleg del celler de Ca l'Elsa. Uau! Amb vins de producció pròpies elaborats a Sant Martí Vell, aquí ben a prop. Si ja és xulo els Banys Àrabs i és xulo un tas de vins... És el que anava a dir, que jo sempre que hi ha una opció d'entrar als Banys Àrabs s'hi ha d'aprofitar. Sigui temps de flors, sigui això. I a més, si ho juntes amb això... És ideal. No, m'encanta aquest pla. Ara seguim també fent un vol una mica més cap al Gironès. Comencem amb l'Enfresca't, que serà el dia 1, 8 i 15 de juliol a Sant Julià de Ramis. 3 dimecres de juliol, si agafes el calendari i t'hi fixes, amb 3 concerts gratuïts a la fresca, que a mi m'encanta sempre el concepte de la fresca, això, cinema a la fresca, un restaurant a la fresca, és fantàstic perquè s'aprofita. Bé ho deia abans a l'agenda. Aquest any hi tindrem veus tan icòniques com Lil Dami, entre d'altres protagonistes. Evidentment, ambient molt jove, un espai superxulo i entrada lliure. I
Moltes ganes de passar-s'ho bé. Molt bé. Això mai falta a l'estiu, de fet. També hi seguiran aquestes ganes de passar-s'ho bé segur el cicle Viva Veu, que arriba el 5 i el 12 de juliol a Sant Julià de Ramis. A Sant Julià de Ramis també, molt bé. 2 concerts íntims a la muntanya dels Sants Metges. Ah, mira. És un entorn patrimonial i natural únic, superxulo també, i podem trobar música d'artistes joves, visites guiades en el conjunt arqueològic i també servei de bar amb gastronomia al Sacre Bar. O sigui, menjar no hi faltarà, veig? No hi faltarà de res. No, de res. També tindrem el cicle solfejant tots els dijous del dia 9 al 30 de juliol a Cassà de la Selva. El pati de Can Trinxeria torna a convertir-se en l'epicentre cultural de Cassà en aquest estiu. 4 dijous, que ja us podeu apuntar, de música a la fresca, una altra vegada aquest concepte que ens encanta, en un dels espais més entranyables, no només de Cassà, sinó també, segurament, del Gironès. Doncs els terrassets del Santuari dels Àngels és una altra de les activitats que repassarem ara, que té molt bona pinta, i és que tots els divendres de juliol i agost hi haurà música electrònica, com dèiem, al Santuari dels Àngels. Això serà als vespres. Uau! Exacte. M'agrada molt, aquesta activitat. Això es troba al Corn del Gironès i és perfecte per tancar la setmana d'una manera, relaxant-se una mica, mira, ara fa temps que no vaig desconnectar. als Àngels i anar-hi per escoltar música electrònica, un planazo. Com dèiem, també un altre lloc superxulo, com tants que hem repassat, i també a l'aire lliure. Per descobrir i passar-s'ho bé. Com sempre, tota aquesta informació que us hem anat dient ara, que molta gent no recordareu detalls, la teniu tota a la pàgina web de Turisme Gironès. I nosaltres, com sempre, hem enviat la Marina a casa dels xefs d'un dels restaurants, gràcies, com sempre, a Del Moral, i ara, que és estiu, anem a la Costa Brava i l'hem enviat a l'hostal Satuna. Som-hi! Molt bé, Rosa, doncs abans de parlar una mica del restaurant, sempre ens agrada conèixer una mica la vostra història. En el teu cas, vens d'una família molt arrelada al món de la gastronomia, amb els teus avis que van obrir la Masia del Solà, que la porteu vosaltres, el teu germà. Com ha sigut créixer en una família? Doncs això, que la gastronomia ha estat tan present. Que la normalitat la trobem normal, no? O sigui, quan érem petits jugàvem ja entre taules, crec que sempre jugàvem a hotels, era el plat fort a lo nostre, i al final la nostra vida s'ha convertit en això. Els meus germans també es dediquen, com ja sabeu, a la restauració, i des d'aquí portem 4 petits hotels i restaurants, està clar. Sempre t'ha nascut una mica aquest interès, no?, pel món gastronòmic? Sí, primer, sempre de jove, penses en alguna altra cosa, volia ser veterinària, però igual no m'agradava prou estudiar, i tot fa que hem vingut a parar aquí. El meu pare va morir molt jove i vam dedicar-nos a ajudar la mare i tirar els negocis que ja portava la meva mare endavant, i aquí estem. I si fem una mica la vista enrere, com ha sigut arribar aquí a Satuna? Bueno, penso que Satuna és el projecte més important que la meva família i jo tirem endavant, no? Vam començar el 2018, però això ja va començar el 2017. El projecte era la meva platja paradisíaca, o sigui, quan volia un dia d'escapada per pensar en res més que nosaltres, que ja tenia 3 fills petits i no teníem mai aquest moment, el meu marit, en Diego, i jo veníem aquí a escapar-nos i sempre pensàvem, hosti, si mai poguessis tenir alguna cosa aquí, una casa o alguna cosa, o sigui, un somni que un dia el propietari d'aquí, que ens vam conèixer perquè veníem molt, em va dir, mira, és que si trobo algú que vol això, marxo a viure al Vietnam, perquè ell, la seva passió era anar a viure al Vietnam, i jo vaig dir, doncs no marxis. Que es van juntar dos somnis, no?, el seu de marxar. T'ho juro, que sempre tothom diu que els somnis no es fan realitat, i en aquest cas, per mi ha estat un somni fet realitat, i va ser el 2018, que vam obrir l'1 de març, tot bé, entre 2017 i 2018 ho vam tancar els tractes i tot, amb l'ajuda del meu germà Nando i en Diego, que és el cuiner, que és els que han fet la carta i ens han ajudat a tirar tot endavant, i jo des de la sala, que ara hi ha la meva filla, la Martina, que també m'ajuda molt a la sala, i els meus fills també, els 2 nens que tinc, també estan arrencant en aquest món i que ens ajudaran, crec. Sembla que la saga continuarà. De moment sembla que sí. I passant una mica a parlar de la gastronomia, com definiries una mica el tipus de cuina que feu aquí? Per mi, penso que és un restaurant que sempre ha d'estar obert a tothom. És un restaurant, vam començar dient de tapes i arrossos, vull dir, el nostre plat fort és arrossos, que gastàvem com 2 tonelades 800 d'arròs, que inclús intentem gastar-lo tot d'aquí de la zona de Pals, però no arribem a la producció que necessitem i acaba venint del Delta perquè no tenim prou arròs
de la varietat que gastem aquí, que és el carnaroli, no? Els productors són petits i poder fan el bombo, una altra varietat que no és la que fem servir aquí. Parlem de l'estrella primer, no? Que està dintre d'una llauna quadrada, que queda com una mica més sec, tampoc socarrat, però més sec de lo normal. Ens el mengem directament a la llauna, que això fa que l'arròs vagi reposant, agafa una altra textura, un altre sabor. No té el mateix sabor quan el portem a la taula que al cap de 10 minuts, no? I és amb rap i gamba de Palamós, tot peladet, és el del senyoret perquè no t'embrutes les mans. Per contrapartida tenim el negre, que és amb llagostins i calamar boníssim. Tenim un cremós de gamba que l'acabem amb un carpaccio que és més melós, tipus un risotto, representa. En fem un que per mi potser és el que m'agrada més, és un de secret ibèric molt bo, i amb vieires, i sorprèn perquè és tot, ja no hi ha ni calamar, ni sípia, ni res, només és amb secret, i a sobre hi van unes vieires, i per mi és dels que més m'agrada. En fem un de verdures que el vam fer pels vegans en el seu moment, i realment és súper, vull dir que en general tots són bons, però tenim l'estrella, que és el del senyoret, no? A la Costa Brava, que hi ha tants d'arrossos, tantes paelles diferents, què creus llavors? Què és el que us fa diferents vosaltres? El producte, potser? Que tenim sempre molt bon producte, que treballem molt, que penso que has vist que la cuina estava molt plena de gent, no? I això fa que el producte sigui molt fresc cada dia, que qualsevol cosa, ni que sigui molt senzilla, una ensaladilla, està feta cada dia, per tant, el producte sempre és molt bo, perquè és de cada dia, no? Vull dir, tots els processos els feu sempre... Cada dia poquet, i cada dia hem parlat del fumet que en fèiem potser 400 litres cada dia, i tu em diries, quants dies durarà? No, és per avui això, no? El secret és que com que hi ha molta rotació, tot és molt bo. Un dia pots venir a menjar-te una truita oberta de pernil a sobrassada perquè no tens molta gana i per sopar vols menjar poc i gastar poquet, que ara costa molt això també, i un dia pots venir a menjar aquests arrossos, menjar un peix a la brasa, perquè és un dels plats forts que tenim també, el peix a la brasa, per complementar, doncs, que hi ha gent que ja ha menjat arròs al migdia i al vespre ve aquí més tranquil·lament, a gaudir en família o amb amics, i doncs prefereixen un peix a la sal, que penso que fem molts bons peixos a la sal, tenim el calet de la Piga, el llobarro, i llavors fem Sant Pere a la brasa, la rascassa d'aquí al Cap de Begur, que és el que ens fa referència, la rascassa a la brasa, i si algú li ve de gust al forn, doncs també al forn, però potser fem més a la brasa i a la sal. I sabem, Rosa, que fa uns mesos que heu iniciat un nou projecte, l'Hotel Mas Roig, a Pals, que combina una mica la gastronomia d'aquí de Sa Tuna amb la de la Masia. Explica'ns una mica més com ha sigut aquest llançament. Això ha sortit aquest hivern, un projecte que realment haguéssim parlat fa un any i hagués dit impossible, no tinc ganes de més projectes, ara mateix bàsicament no tenim capacitat, però com que tenim 3 fills que també veiem que ens van al darrere, que tenen ganes, una nena que li agrada una mica la direcció hotelera, doncs hem apostat per un projecte nou a Pals, que per mi és la zona més predilecta d'aquí, estem al mig del tot, al costat dels camps d'arròs, aquí tenim el mar, però allà tenim els arrossos, un lloc que és paradisíac, perquè tenim 10.000 metres quadrats de jardí, és 9 habitacions, amb restaurant, com a la Masia del Solà, no? Que la Masia del Solà és el dels avis, que no n'hem parlat gaire, però és on van haver-hi els inicis, des del 46 els meus avis, i jo i el meu marit ho portem des del 92, que va morir el meu pare, i són 9 habitacions amb restaurant. Sempre parlem de que tenim un restaurant amb habitacions. Una fusió entre els plats que més ens agraden de la Masia del Solà, que són més de muntanya, com uns peus de porc desossats amb gamba, o una galta de vedella acabada amb calamar, o sigui, plats més ja d'interior, i amb els arrossos que fem aquí, doncs els mateixos. I ara deies, no?, que n'havíem passat una mica per alt el tema de la Masia. No sé si ens pots parlar una mica més com van ser els inicis de portar aquell projecte. Bueno, la Masia del Solà és allà on jugava quan era petita, on passava els estius amb els meus amics. Sempre deia que voldria viure en Monistrol de Calders, que no és on vivia quan era petita, però és on tens els amics de sempre, on passes els 14, 15, 16 anys, que és el més guai, no? I realment ajudàvem, hi havia 2 tietes que es dedicaven una a cuinar i una a la sala, i ajudàvem allà perquè els meus pares des de ben petits ens feien treballar, penso. Als 14 ja tocava treballar, no? Per tant, els caps de setmana recordo haver treballat sempre, puntualment algun cap de setmana te'l donaven lliure, però molt poc. I el meu pare, com he explicat abans, va morir molt jove, jo tenia 18 anys i no m'encaixava a estudiar, i just va ser el moment que doncs, va dir, doncs saps què? Planto els estudis i em dedico a ajudar la tieta que portava aquest restaurant, que era una senyora ja gran i necessitava ajuda, i penso que als 19 ja portava la direcció d'aquell restaurant, que realment no és com el Sa Tuna, és més petit, no hi ha tant volum de feina, és tot més de cap de setmana, però era una fonda ja dels meus avis que teníem
una fonda amb 22 habitacions, i quan vam poder vam restaurar i ho vam convertir en 9 suites, i ara sí que és un projecte que ens agrada perquè pots... És com abans, no? Que tractaves el client de tu a tu, el coneixies des que entrava fins que marxa. És la mentalitat d'una fonda, de saber què li agrada al client i tractar-lo des del principi fins que marxa, no? Una mica, fer-lo gaudir de tota l'estona. Amb els 3 projectes, 4 aquests, no? Cadascú té la seva essència i la seva manera... Exacte, són espais diferents. De fet, ara estem buscant un nom pel grup i potser li posarem 4 taules, perquè al final són 4 taules una mica diferents, no? Però que val la pena un dia venir-ho a provar, perquè un encaixa una cosa perquè estem a davant del mar, l'altre perquè estem a Monistrol de Calders, al costat d'un parc natural, però el que disfrutes és sempre de la gastronomia, des de que dines, esmorzes, tot, no? I Mar Roig, perquè és la novetat, no? Que tenim una casa indiana a Begur. Explica'ns una mica. Però allà no hi ha restauració. És una caseta indiana que vam poder adquirir fa 3 o 4 anys. Després del Covid els senyors no els hi va anar bé i l'hem pogut comprar. I només és una casa indiana amb 5 habitacions d'hostes, però que són 5 suites impressionants, amb un esmorzar impressionant perquè el lloc és molt diferent del que estem tots acostumats. I també recomano a tothom que tothom ho pugui venir, vosaltres les primeres que ho pugueu venir a provar. Doncs arribats en aquest punt, ara sí que passem una mica a les preguntes com una mica més personals, perquè ens agrada conèixer les vostres recomanacions més properes, no? En aquest cas sempre solem preguntar sobre restaurants. Per exemple, si ens haguessis de recomanar un restaurant per anar a fer tapes amb uns amics, compartir 4 plats, un parell de copes de vi... Quina seria la teva elecció? Aquí parlem de la zona, Vull dir, aquí a la zona per mi el restaurant super això per fer un tapé o platillos, es diu tal qual, es diu platillos, a més són molt amics nostres, vull dir, ho vaig descobrir quan vam arribar aquí i si puc hi vaig un cop per setmana o cada 15 dies perquè sempre em sorprèn. Sempre hi ha coses noves, el lloc és molt petit però és superinteressant, és superacollidor, tant si vas en parella com amb una amiga, com amb algú per poder estar. Per mi... Hem dit platillos, està on? A Begur, al centre de Begur, i és un lloc que poder hi ha 15 places, vull dir que s'ha de reservar. I un restaurant així com per ocasió especial o per anar amb la parella d'alguna celebració? Com d'ocasió especial o perquè estàs fent una celebració o justament que el meu aniversari o així, sempre vaig a Tinars. Els Tinars, aquí a Sant Feliu, per mi és el millor de la comarca amb diferència. I si ens haguéssim de quedar amb un altre de la Costa Brava, el teu restaurant preferit, que no sigui cap dels vostres? Bueno, preferit et segueixo dient que és Tinars. Tenim aquí al costat mateix, que és com el nostre cosí germà, Toca al Mar, que penso que no som competència, sinó que donem una cuina més o menys similar, però no té res a veure un restaurant amb l'altre, per tant, potser Toca al Mar. Rosa, doncs crec que és moment d'entrar a cuina. Què ens teniu preparats? Al final d'en parlar de cuina hem de provar alguna cosa, no? Potser penso que hem de provar un dels plats d'aquesta temporada que penso que seran els plats forts. Seria el nostre llementol blau d'aquí del Mediterrani. El farem saltejat a l'all i bitxo, una mica picant. El sofregirem primer amb all i bitxo i posarem una mica de sofregit de ceba i tomàquet que haurem pelat a mà i el tallarem nosaltres i l'acabarem amb espaguetis. Molt bé. Així acabarà acabat, els espaguetis picants amb llementol fregit. Bueno, Rosa, doncs despedim la secció amb aquests espaguetis amb llamàntol, que ja hem vist com ens els han preparat. Penso que ens agradaran. Doncs simplement ens queda donar les gràcies una vegada més a Del Moral per fer possible aquesta secció. Moltes gràcies, Rosa, per obrir-nos les portes. A vosaltres, i tant que sí. A Sa Tuna, i ens veiem a la propera. Merci. Salut. Salut. Si està bé, poder anar als restaurants aquests tan mítics de la Costa Brava i conèixer qui hi ha darrere, Això és important. Hòstia, quines ganes de ja platgeta i començar a agafar coloret, que n'hi ha que ens costa més, I ara sí que canviem, perquè la gent que no va estar en el Futur Fest, en el primer programa que vam fer del Cinquè Riu, en públic, en directe, us vam gravar un tall de l'entrevista per vosaltres, amb la professional i increïble persona que és, la Carla Rubio. Endavant. L'entrevista. El nostre riu avui, el Cinquè Riu, baixa tranquil. I és que no podia ser d'una altra manera perquè la nostra convidada ens ha ensenyat que tot el que passi, tranqui, que jo també. Des de Santa Eugènia de Berga, des d'una habitació, des d'un micròfon i amb moltes ganes fins a guanyar el Premi Sonor a la millor podcaster de Catalunya. O sigui, ens hauria d'ensenyar tots nosaltres perquè Déu-n'hi-do, no és poc aquest premi.
I ja està, dit això, la presentem, la tenim aquí al nostre costat, la Carla. Què tal, com estàs, Carla Rubio? Bon dia, molt Un bé. aplaudiment a la Carla, sí senyor! És la millor presentació que m'han fet mai. Sí? T'ha agradat? M'ha encantat, m'ha encantat. Ai, que bé, quina il·lusió. Doncs comencem una mica, Carla, des dels teus orígens, perquè tu vas créixer a un poble d'Osona. Tu creus que venir de fora dels circuits habituals, fora d'una gran ciutat, t'ha ajudat en la creació de contingut, en la creació de podcast, o pel contrari t'ha potser perjudicat? No m'ho havia plantejat mai, o sigui, no ho sé Comencem fort. fins a quin punt m'acaba d'afectar. És veritat que com a noia de comarques sempre he evitat amb totes les meves forces Barcelona. Sí, de fet, clar, va arribar el moment que vaig acabar l'institut, havia d'anar a la universitat i era com, jo no aniré a Barcelona perquè no podia suportar aquesta ciutat. Pensava, mare de Déu, jo en una ciutat gegant què hi faig? Per això vaig venir a la UDG. La millor? Vaig estar 3 anys vivint a Girona i vaig ser superfeliç. Ara és veritat que estic vivint a Barcelona i ja m'agrada, ja estic molt contenta, però bé, sí que m'ha fet agafar-me com aquesta etapa amb més ganes. Jo crec que si potser hagués estat de Barcelona les coses haurien estat diferents, segur. El context ens condiciona, segur. També és veritat, però, que ser d'un poble o d'una ciutat petita també té les seves coses dolentes, com per exemple que t'importa molt més el que pensi la resta. Llavors, a vegades costa més atrevir-se a fer coses. Perquè, clar, en un poble algú es tira un pet i és notícia 3 setmanes, saps? Ja I en passa. canvi, a Barcelona la gent fa el que vulgui. Llavors, fins i tot té un punt més complex. T'haig de dir que Girona és una ciutat i també passa això, Vull dir, Sí, és sí. molt petita i És tothom es coneix ciutat-poble, entre diguem. Sí, una mica com Vic. Vic també, quan vaig venir a viure aquí, Girona és més gran que Vic, evidentment, però hi ha aquest punt és una ciutat, però l'energia és una energia de poble. Exacte, això és. Clar, perquè tu vas començar gravant des de l'habitació. Sí. Sí, bueno, al final els inicis són aquests, però quin és el moment que dius passa això de hobby a professió? Clar, és que no ho sé, perquè a més, mira que sóc una persona que no faig res com així amb impulsivitat, Soc molt poc impulsiva, soc molt racional, i realment va ser... jo crec que als 18, que ens toca escollir carrera, al final jo vaig haver d'escollir carrera amb Covid, des de casa, perquè era el confinament. Vaig triar magisteri, que era una cosa completament vocacional i que m'agrada, però sí que tenia molt aquest puntet de la comunicació i del periodisme i pensava, i fent la carrera és com que m'agradava molt, però encara tenia aquest punt de dir, crec que vull intentar-ho, i va ser la manera que vaig trobar literalment amb un iPhone i un sueño. Vull dir, a vegades que hi ha gent que comença podcast i ja es compra la supercàmera i el supermicròfon, penso, Déu meu, jo vaig agafar el mòbil i vaig gravar, saps? O sigui, com no hi havia tampoc una superintenció a que acabés passant tot el que va passar. Ja, Era però- més per treure amb l'espineta. Al final ha acabat passant i d'aquí comença, tranqui jo també, que com va començar això? Doncs vaig estar un any, donant i voltes, perquè dèiem del tema de la vergonya, que això també crec que és important parlar-ne, perquè moltes vegades la cosa que més em pregunta la gent, i que segur que també us pregunten a vosaltres, és el de no et fa vergonya o com vas atrevir-te? Perquè sempre és allò que dius, no és que et faci vergonya que ho vegin desconeguts, penses, clar, és que la gent que anava a l'institut em veurà al TikTok fent un podcast, saps? Sí. Això és una cosa de la que no es parla i fa molta vergonya. Llavors, vaig tardar un any en fer-ho pel tema de la vergonya i també perquè volia decidir molt bé què feia, perquè el món de creació de contingut no m'acabava d'agradar i és una cosa que de tant en tant faig, però no és la meva feina, perquè no m'acaba de sentir còmode, a mi a l'exposició aquesta em sento com molt invadida, saps? I no m'apassiona lo suficient. Llavors, clar, vaig veure el món dels podcasts, vaig veure que era perfecte, perquè a mi el que m'agradava era el món dels mitjans, però clar, no podia entrar-hi de cap manera, llavors un podcast era com, tio, faig el meu programa de ràdio, el puc fer a la meva manera, convidant qui jo vulgui, i això, hi vaig pensar molt bé el format, també, per molt que no ho sembli, vaig estar molt temps pensant el nom, però amb 19 anys és el que vaig decidir. I això, i llavors un dia ho fas, i ja està. I això ho feies mentre estudiaves educació infantil, no? Aquí a Girona? I primària, la doble titulació. Clar, fins quan vas haver de compaginar això? Perquè suposo que al principi, és el que tu has dit, que comences fent-ho... És petit, però clar, la cosa va creixent mentre tu estudies, com va? Sí, per sort va ser progressiu, però dintre del progressiu va ser tot molt ràpid i també és una cosa de la que és important parlar-ne, de com de complicat és compaginar la feina amb els estudis en una universitat pública. Perquè jo crec que les universitats privades sempre el tracte és molt més personal i entenc que hi ha més llibertat de fer depèn quines coses, però en una universitat pública que ets un número, tu ja li pots anar a explicar la teva vida al profe i li sua, saps? Amb tot el meu amor a la Universitat de Girona, que jo vaig ser molt feliç, però hi ha unes normes, vull dir, o estudies o treballes, que és una que tenim molt normalitzat, compaginem-ho tot, i és, a més en el meu cas la doble titulació era de matí
fins la tarda classes, la majoria amb assistència obligatòria, aleshores va ser... O sigui, jo me'n recordo que vaig començar fent Eufòria i havent de demanar justificants a TV3, em podeu fer un justificant perquè l'he d'enviar a la profe? I jo pensava, quina vergonya, però si no, no em podia saltar classes, saps? No vas fer cap campana? No, no vaig fer cap campana, no, jo era molt legal. Llavors vaig estar un any compaginant-ho com podia. Llavors, el següent any vaig continuar vivint a Girona perquè estava completament enamorada d'aquesta ciutat, però és veritat que ja feia totes les assignatures amb avaluació única, que és allò que vas només a l'examen. I llavors va arribar un punt que quan em quedaven només les pràctiques era com, és que jo això no ho puc fer, saps? I ja vaig haver de decidir. O sigui, no has acabat la carrera. Em queden les pràctiques. I les acabaràs? Clar, és com... Aquí hi ha una cosa del que dèiem de que, clar, són 3 mesos que tu has d'estar completament implicada a això. I ara mateix jo no puc parar, i evidentment tampoc no vull parar la meva vida 3 mesos, i per això deia que és complicat, no? I que fa com una mica de ràbia perquè dius, si jo pogués partir-m'ho ni que sigui allargant els mesos, però fent menys hores, però no hi ha aquesta facilitat, ja ho entenc, però, bueno... Per si algú encara no ha escoltat mai el Tranqui, jo també, algun episodi que ens puguis dir que t'hagi agradat molt com ha quedat o que puguis recomanar a algú per veure el primer? Ai, doncs, no ho sé, jo diria que el primer que va sortir, que vaig gravar fora de la meva habitació, que ja el feia a l'estudi, que el faig ara, no és el primer que vaig gravar, però és el primer que vaig publicar, que és un que vaig fer amb la Belén Gaynor, que és la community manager d'Operació Triunfo, que és aquella noia que té el cabell blau, que ella és meravellosa. I no sé per què, com va haver-hi com molta confiança i és un episodi... Ara, clar, han passat 3 anys, he crescut, com hi ha moltes coses que penso diferent, però que em va agradar molt perquè a mi em costa molt obrir-me i em vaig notar com molt oberta, saps? I és l'episodi amb el que molta més gent va connectar, que és una cosa que la gent que fem aquestes coses ens costa, no? Tu sempre et fiques les teves barreres i el dia que no les fiques te n'adones que és el dia que la gent més connecta, no? I com te n'adones que és important fer-ho. Llavors, aquest va ser molt guai i la Belena és fantàstica. Clar, amb tot aquest auge dels podcasts, de les xarxes socials, s'ha començat a parlar molt més també de salut mental, que això és molt positiu per una banda, però per l'altra, hi ha hagut algun moment que hagis pogut sentir que s'estava d'alguna manera banalitzant el tema o frivolitzant? Completament, completament. I és una reflexió que crec que com a societat hem fet tard, però és important que s'hagi fet. Per exemple, jo vaig presentar un programa de salut mental que es deia Ets un motivat i me'n recordo que per sort el meu rol era únicament de presentadora i jo no havia d'explicar res, vull dir que en aquest programa crec que estava tot molt ben fet, però sí que ara passa que molta gent, i això és molt guai, parla dels seus problemes de salut mental molt obertament i de seguida ja se la col·loca en aquest rol com de psicòloga. És com, ostres, no? Vull dir, o algú parla de sexe, sexòloga. Hem de vigilar. No, vull dir, perquè clar, per exemple, vull dir, sí, una que hem entès és que tots hem patit en major o menor mesura problemes de salut mental, com pot ser passar per un període d'ansietat, però hi ha problemes que són realment molt greus. I, per tant, s'ha d'anar en compte i no es pot donar una alta veu a tothom, és que jo és una cosa que dic sempre. Però advertir-ho, i tant. T'hem vist, Carla, parlar justament de temes de salut mental, de tema de comparació, ansietat, aquest sentiment de fracàs, però tots d'alguna manera o altra estem dins de les plataformes, dins d'aquestes xarxes socials en el que es mesuren les xifres i es potencien totes aquestes coses, les comparacions, l'ansietat, aquest sentiment de fracàs. Com vius tu, a nivell personal, aquesta contradicció? Sí, bé, primer, vull dir, a mi m'agrada molt parlar d'èxit, de fracàs, de tal, però mai ho faig des del punt de vista de salut mental, sinó des de la meva experiència, és a dir, això sí que volia matitzar-ho pel que dèiem abans, que és molt perillós, no? I tots hem passat per aquell moment de voler anar de psicòloga i de sobte n'adones que no és el punt. Però sí que, ostres, al final jo sé que arribo a un públic jove, llavors el mínim que puc fer és parlar de les meves coses perquè la gent vegi que si t'està passant no ets l'excepció, que és una cosa que ens passa molt, que quan estem, que sempre pensem, no, això que m'ha passat a mi només m'ha passat a mi. No, li passa a tothom. I llavors, sobre el tema aquest dels números i de les contradiccions, bé, això el que pensi la resta no pots mai controlar. O sigui, hi ha gent que pot pensar que el que faig està molt bé i quin èxit, i hi ha gent que pot pensar que sóc una puta pringada i el que faig és un fracàs. Llavors, l'important és la gestió que et fas tu. A mi els números mai m'han acabat d'importar, i sé que és el típic que diu la gent i que sembla que t'estiguis tirant el rotllo, però és que literalment si t'importen molt és impossible sobreviure, perquè aquest món, vull dir, tan ràpid t'inflen l'ego com te'l desinflen, i tan ràpid estàs de moda com no li importes a ningú. I també per mi sempre ha estat més important prioritzar el bon contingut, o sigui, el bon contingut.
el contingut que a mi m'agradi i em representi, perquè m'agrada tenir una huella digital mínimament controlada. I tant, ja va bé, això. Que no tant el tirar-te al viral, que tots ho hem fet, de tirar-nos al viral, però tirar-se sempre al viral s'ha d'anar amb compte, perquè prefereixo que em coneixi poca gent, però que em conegui pel que jo vull, que no que em conegui tothom, però per algú que no em representi. Que et pugui perjudicar en el futur, no? Ara parlant del tema aquest de les xifres, d'aquesta pressió, creus que existeix una diferència real entre com la gent de la nostra generació viu la pressió amb la gent de la generació dels nostres pares o dels nostres avis? Quina opinió tens? Pressió en quin sentit? La pressió, això de les xifres, dels números, que et provoqui aquesta ansietat. Sí, més enllà dels números, perquè és veritat que, no sé si us hi fixeu, però la generació com alfa, que n'hi diuen, la més jove que nosaltres, les xarxes socials no li poden importar menys, ningú penja res, tal. Vull dir, com que, més enllà dels números, sí que crec que als joves se'ns ha ficat com una mica una pressió de l'èxit. Sembla que tots haguem de triomfar i crec que els nostres pares no ho tenien tant, això, és a dir, volien assolir tots tenim els nostres petits objectius de coses que ens importen, però a nosaltres sembla com que hagis de triomfar molt en alguna cosa, no? De que si vols ser forner has de ser el millor forner, si penges contingut a internet has de ser influencer i viral, perquè si no, perquè estàs penjant contingut a internet, i sí que jo noto molt aquesta pressió, i que, de fet, molta gent es frena a intentar coses perquè si no ho peta ja sembla que no tinguin sentit. Això sí que ho noto. Sí, com d'alguna manera no només tenir aquest èxit, sinó demostrar que l'has tingut i ensenyar-ho també. Tota l'estona està... Sí. Esclar, potser per això les xarxes i com també... Sí, i que ho hagis de petar 100%, és que no tothom vol petar-ho, saps? Potser vull penjar un Reels i no m'interessa ser viral, vull dir, el vull penjar perquè em fa gràcia. No, és necessari això també dir-ho, no? Perquè és cert que sempre busquem això, la validació totalment dels números, d'intentar que hi hagi un vídeo viral i a vegades simplement penjant contingut ja en tenim prou, no? I sent feliç amb el que volem ensenyar. Llavors, tu comences el Tranqui Jo també per part teva i des d'un projecte teu acabes a 3CAT. Com fas aquest pas? Com és l'experiència? Doncs va ser... És un cas una mica com diferent al que potser acostuma a passar, perquè sí que passa que de sobte algú ho peta a internet i de sobte se li dona l'oportunitat als mitjans, que té molt sentit. En el meu cas, no és que el podcast ho petés i diguéssim vinga va, sinó que just va coincidir que 3 mesos més tard de publicar-lo hi havia un càsting obert perquè buscaven presentadores digitals del programa d'Eufòria, la segona temporada, i em van escriure, perquè els devia sortir algun vídeo del podcast, i em van escriure hi ha aquest càsting obert, voldries fer el càsting? I clar, vaig pensar, presentadora digital, això què és, saps? I em pensava, però bueno, ja el vaig fer, recordo que eren com unes 3 fases, no sé què, i em van agafar i aquí és com on va començar tot, és a dir, gràcies al podcast em van informar del càsting i el vaig fer, però és veritat que era un càsting com obert a tothom, vull dir que es podia presentar tothom, però molt contenta de l'oportunitat, la veritat. O sigui, amb Eufòria notes també un boom de potser més seguidors o no sé si va ser així? Va ser més progressiu? Bé, el públic d'Eufòria és molt intens, perquè són famílies i les nenes tenen aquest punt de molta intensitat. Vull dir, i a més la segona temporada va ser una segona temporada que va funcionar molt. Moltíssim, sí. I va ser molt xulo perquè també notes com gent... O sigui, jo recordo, jo tenia 1.000 seguidors i tot i així anava pel carrer i hi havia mares fent-me fotos. Aquí em recordo anant a l'UDG jo pensant, però a veure, però per què? Però la tele té aquesta màgia fantàstica que l'endemà que s'acabi el programa ja està. Saps? I clar, jo com a presentadora digital me'n va importar i vaig continuar amb la meva carrera, però sí que, per exemple, sé que els concursants és una gestió complicada, perquè tu fas un Palau Sant Jordi, però l'endemà treus una cançó i no te l'escolten. Però bueno, és la màgia de la... O sigui, no vaig notar com un boom cap a mi, o sigui, jo tota l'estona sabia que era una cosa que és el programa i ja està, i també jo tenia un rol molt secundari, vull dir, també tiene que saber cuál es tu sitio. I ara toca parlar també una mica dels Premis Sonors, perquè has rebut el premi a la millor podcaster de Catalunya. Un aplaudiment per la gent. Home, sisplau. Exacte, i tant, moltes. Clar, no sé com vas viure això, com és, després de tant d'esforç, rebre un premi com aquest. Doncs amb molta il·lusió, Vull dir, vaig ser una completa flipada, va ser com dels dies més feliços de la meva vida. De fet, jo la nominació ja la vaig viure, perquè tenia tan clar
I això també tu ho notes, vull dir, tenia tan clar que no guanyaria, vull dir, com la il·lusió, o sigui, ja em feia tanta il·lusió la nominació que jo me'n recordo ja viure-la com tan... De fet, just em van nominar com un dia o dos abans del meu aniversari, i recordo com el dia del meu aniversari ja com que era com gairebé celebràvem més la nominació als Premis Sonor que el meu cumple, perquè era molt guai. És una feina molt complicada, aquesta feina, molt agraïda, però que des de fora sembla que t'hagi d'anar venint tot i realment constantment t'estàs quedant sense feina i constantment has de tornar a demostrar què saps fer, què no saps fer, com tal. I el premi més gran per mi, i ho dic sempre i perquè és veritat, és que faci 3 anys que jo m'hi puc dedicar. O sigui, no pot ser un premi més... Però aquest reconeixement sempre fa molta il·lusió perquè a vegades penses, té sentit, no?, això que estic intentant, i va ser com una mica algo que vaig agrair molt, tot i que és evident que estan amb qui estava nominada, que eren Déus i Simis, que ara, per cert, faran un programa. Ara els tenim a darrere. I l'Andrea Gómez, que vull dir, és l'Andrea Gómez, és evident que no significa que jo sigui millor que ells, vull dir, que és una cosa que tothom qui estava nominat ja ho vam viure com algo molt guai. I com veus el sector del podcast? Perquè, clar, ara sembla com que tothom fa un podcast, hi ha com una sobresaturació d'això, podríem dir, o no? Clar, és que a mi m'agraden molt, llavors jo penso que n'hi ha pocs. Sempre, com et dic, ara tothom té un podcast bueno, però escolta, sincerament, en català crec que el mercat no és pas que estigui molt saturat. No, això és veritat. Aleshores, jo continuo pensant que hi ha molt camp per córrer i sobretot que el podcast és una oportunitat molt bona perquè gent que té coses a dir, que té ganes de fer coses, pugui fer-ho. O sigui, a mi em va semblar com l'escenari fantàstic. Llavors, jo sempre penso que encara falta gent, que hi ha moltes coses a dir... No, per mi, molts més en falten. I per què creus que no n'hi ha tants en català? Bé, és evident que el mercat català, vull dir, a vegades sento que és una mica com una... Hi ha una indústria, és veritat, però per mi no podem performar que és una indústria gegant perquè no és així. És a dir, per sort, a dia d'avui hi ha molta gent creant contingut en català, però per mi serà una indústria real quan tota aquesta gent s'hi pugui dedicar en sèrio. És a dir, tu pots veure una persona que té 50.000 seguidors, que a Catalunya ja és moltíssim, però que en realitat està de 8 a 8 a una oficina, simplement que quan arriba a casa a les 9 es fa un TikTok. Doncs per mi això no acaba de ser un èxit total, no? Perquè significa que encara no hi ha prou marques que confiïn, que encara no... Vull dir, el tema dels podcasts també, o tant de bo tots els podcasts poguessin tenir un patrocinador que pagui el pastís, no? Llavors, crec que estem en aquest punt que hi ha molta gent que ja s'anima, però falta que, clar, si no, econòmicament això no surt a compte, és veritat que molta gent ho intenta i al cap de 2 anys diu, doncs fins aquí. Clar. Llavors m'agradaria que canviés i m'agradaria que de veritat hi hagués més espai i pogués aparèixer més gent. Quin podcast creus que et falta en català? Quin podcast t'agradaria escoltar o veure? Sobre quin tema, no? Sí, exacte, sobre quin tema... Doncs... Ostres, no ho sé. Bona pregunta. No ho sé, sí, quina pregunta. Ara m'heu pillat... A vosaltres què penseu? Quin us agradaria? A mi més de pel·lícules i sèries. A mi em falta això, Comentant pel·lis i sèries. És algo que he pensat moltes vegades, però no acabo de trobar... També a vegades penso... No barquem més, saps? Vull dir, a poc a poc... Deixar espai pels altres, però bé, jo penso que sí que falta espai això, una mica per més sèrie, més pel·lícula en català. Clar, a Berni n'hi ha d'haver, segur. N'hi ha d'haver, segur. Deixeu-nos als comentaris la gent que ens recomaneu, però això. D'esports tampoc n'hi ha. Esport, tampoc? Tot és futbol. És veritat, una mica més de diversitat estaria bé. Completament, i jo entenc el del futbol, però és com, tio, hi ha més esports, hi ha més coses... I tant, sempre. El del futbol és una cosa... És una cosa que en podem parlar un altre dia. I tu, Carla, ara dèiem que els podcasts van tirant i segurament tenen més rodada d'aquí uns anys. Tu com et veus d'aquí 5 anys? Creus que continuaràs fent podcast? No pot ser el mateix, però... A veure, d'aquí 5 anys quants anys tindré? Anem a calcular. En tindré 24, 25, 23, 29. 29. Uf, estaré amb la crisi dels 30, segurament. Llavors, segur que estaré trista. Ai. És que tinc moltes expectatives més com de vida, saps? D'àmbit personal. O sigui, m'agradaria sobretot estar contenta, independentment del que faci, saps? Si de sobte decideixo que no, que em vaig equivocar i que el que jo volia era ser mestra, m'agradaria haver ser-lo prou valenta com per fer-ho. I, en canvi, si no, si continuo completament enamorada d'això, m'encantaria continuar-ho fent. No sé en quin format, perquè també és un món molt canviant, És a dir, per exemple, jo vaig començar fa 3-4 anys, i en el fons va anar bé perquè no hi havia tants podcasts en català i mira ara la conversa que estem tenint de n'hi ha masses, tal, no sé què. I en el moment vaig cridar l'atenció de seguida perquè n'hi havia 2, i n'hi havia molt pocs. Llavors, també la tele, la ràdio, tot no para d'evolucionar. Jo crec que d'aquí 5 anys ja hi haurà una nova manera... Poder el TikTok ja no és tan de moda. A més, com que tot va tan... Vull dir, sí que penso que continuaré estant vinculada al món de la comunicació, segur. No sé de quina manera.
I ara deixem ja la part una mica d'entrevista i anem ja a fer una mica de jocs. Tornem a Tranqui jo també. Canviem perquè... de registre. Sí. T'hem proposat un joc, vale? Et posem en unes situacions i tu has de dir si ens mantenim tranqui o no. Oi, m'encanta que heu fet un joc tot filat, o sigui, sou meravellosos. Va, anem a per la primera. Fer un directe de 2 hores sense guió. És del meu podcast, per exemple? No. D'Eufòria, per exemple. Però és que Eufòria no hi havia guió, llavors mega tranqui. Era com comentar legal. Sí, en veritat he de dir que estaria tranqui. És que a mi I si haguessis de fer de Miqui Núñez, per exemple, que aquí sí que ja m'imagino guió, de Miqui Núñez, si haguessis de presentar Eufòria... Ah, no, de tele estem parlant. Zero tranqui. Zero tranqui. Sortir una portada d'una revista. Revista ja amb una mica de renom. Però perquè m'han entrevistat o perquè... Perquè ja ets famosa a tope, nivell... Més del que ja soc. Exacte. Pot ser. Tranqui, no? Vull dir, ha de ser guai, això. De moment 2 tranquis. 2 tranquis. Que et critiquin a Twitter. No sé si ha passat això. Zero tranqui. Zero tranqui. Perfecte, això? És a dir, jo el que no puc pretendre és dir la meva opinió i que la gent no pugui dir la seva. Clar, evidentment. És a dir, per exemple, sempre que vaig a fer alguna tertúlia a la tele o tal, sempre se'm rebenta molt i és que sembla estrany, però em sembla bé, perquè jo he anat a dir la meva opinió i des d'internet la gent ho veu i diu, jo penso el contrari. Evidentment, la gent a internet no és simpàtica dient les coses, però això ja ho sabíem. Però crec que és guai que hi hagi debat. O sigui, res em podria ofendre més que anar a un lloc, dir el que penso i que tothom digués, penso igual, home, doncs no. Que tothom et digués que tot és meravellós, totalment. Sí, ara, les crítiques que sí que m'afecten doncs és més quan és gent de la meva edat que jo penso que haurien d'estar a la meva onda i de sobte et critiquen, saps? O més com per alguna de la teva personalitat, aquí sí que t'ho fem perquè penses, ostres, pensava que tu hauries d'entendre, saps el que estic dient? Aquí sí que em sap més greu, però el típic de que surts de la tele i en Josep Maria no està a favor de que tu diguis no sé què... Ja sap greu, no? Escolta. Va, seguim amb el joc. Una altra situació és que una marca que no t'agrada et proposi fer una col·laboració, però molt ben pagada. Què fem? Ens mantenim tranquis, no tranquis? Si és que no m'agrada perquè, i seré totalment sincera, així és rotllo, és una marca d'aigua i no m'agrada aquesta aigua de gust, però la marca no té a nivell ètic res dolent. I em paga moltíssim, som-hi. Jo te la venc i vinga, i és la millor aigua i ho faria i que em rebentin perquè ho faríem tots. Si foten molta pasta. No ens enganyem. Ara, si estem parlant d'una marca que a nivell moral fa 1000 coses malament i tal, no sé què, vull dir, no. Que un convidat del teu podcast et canceli 10 minuts abans de gravar. Zero tranqui. Em sembla una falta de professionalitat increïble, no la puc suportar. No del meu podcast, però sí que és algo que passa i sap molt greu, no? O sigui, sempre hi ha una cosa, és quan tot ens poden passar coses. O sigui, m'ha passat 1000 vegades, però sap molt greu sobretot per l'equip, perquè moltes vegades no treballes sola i, clar, no m'estàs cancel·lant a mi. O sigui, estàs cancel·lant a moltes persones que han ficat molt esforç i molt de temps en això, i com sempre et sap com greu a nivell col·lectiu i és una cosa que jo no he fet mai i intento no fer. Una altra situació, va, que et proposin participar a un reality show. Tipo Gran Hermano, sí. O així, sí. O Desafío, alguna cosa d'aquestes. Jo crec que m'agradaria, Sí? És que a més jo soc gran consumidora, o sigui, crec que m'agradaria i m'ho passaria molt bé. Ara mateix no ho faria, però en un altre punt segur que sí. Sí, com a situacions, gairebé totes tranquil·les. Sí, eh? Sí, totes tranquil·les. M'agrada que vius tranquil·la, està bé. És important. I la realitat és que sóc una persona zero tranqui, en general, saps? Vull dir, com que em sorprèn, poder estic performant. Sortirem amb sorpresa avui. Sí. Ara canviem de joc perquè... En tenim un altre. Sí. Som-hi, seguim amb el joc. Sí, clar, estem a Girona i a Girona ens agraden molt les llegendes. Tu has viscut aquí. He viscut aquí i he sigut molt feliç. En tens alguna de preferida, de llegenda? Les coneixes? No. Alguna que et soni? No me'n feu explicar-vos en cap perquè no la recordaré. No. Però sí que més jo m'envoltava de gent gironina i tota l'estona esteu explicant les vostres llegendes. Sí, som molt passats en aquest aspecte. I t'expliquen la llegenda i dius, bueno, som una mica passats, sí, presumim una mica d'això. No, però sou molt divertides, la gent de Girona. Sou de Girona. Girona, sí. Farem llegendes avui, venim a presumir-les, no? Exacte, sí. Som-hi, anem a veure els gironins aquests, per tant, comencem una llegenda i et posem 3 situacions a veure quina creus que és. Vale. Comencem per la primera. De la llegenda. La primera és el Tarlà. Segons la llegenda, quan la pesta va arribar a Girona, més en concret al carrer de l'Argenteria, el carrer es va tancar pels 2 extrems i un veí del carrer, anomenat Tarlà, va decidir: opció A, saltar per les teulades de casa en casa per portar menjar als veïns confinats;
Opció B, fer acrobàcies per animar la gent i allunyar-los de la por. O opció C, fugir del carrer disfressat de metge per no ser descobert. La B? Efectivament, és la B. La B, molt bé. Que molt bé, tu. Al públic també podeu participar. Sí. Escoltant les llegendes. S'estan demostrant ja, No, molt bé, molt bé. aquí més gironina que nosaltres. La segona llegenda, Carla, no sé si la coneixes, és la cucullona, que la cucullona és el monstre, per qui no ho sàpiga tampoc, anem a explicar què és el monstre més famós de la nostra ciutat, de Girona. Segons explica la llegenda, aquesta cucullona vivia al riu Onyar i sortia cada nit a menjar una cosa molt concreta. I heu d'endevinar, si voleu participar com a públic, què menjava la cucullona? Tenim l'opció A, peixos i rates de riu, que això podria molt ben ser. L'opció B, nens que no anaven a dormir d'hora, que anaven a dormir tard. O C, borratxos que tornaven tard a casa. I borratxos. Quina creus que és l'opció? La A, la B o la C? Crec que és la B. Oh, aquí el És públic la no C, sé. oi? És la C. Oh, Sí, hagués estat molt bé, Bueno, la estaves B. dubtant, que ja... Però bé, s'assembla. Bueno, va, una de dos, està bé. Molt bé. Anem a per la tercera? Seguim, va. La tercera és la de Sant Narcís. Sant Narcís és el patró de Girona. I quan els francesos van profanar la seva tomba al segle XVII, diuen que va passar un miracle. Del seu sarcòfag van sortir A, un raig de llum cegadora que va fer fugir a l'exèrcit. B, una plaga de mosques que van atacar els soldats francesos i els seus cavalls. O C, centenars de papallones blanques que van cobrir la catedral i van crear el que és ara Temps de Flors. Tan. Què serà? Quin era la A? A veure. La A, un raig de llum cegadora que va fer fugir a l'exèrcit. És aquesta? No, és la B. Hòstia, zero És la de les gironina, tu. mosques. No has vist les mosques de Girona? Les mosques? És Sí. molt doncs ve d'aquí. És veritat. D'aquesta Clar. llegenda. Quin Has fallo. vist? La mascota de Tot està l'equip lligat, del Girona també, Sí, que és la també és una mosca. mosca. Sí, Per sí. això en veus tantes aquí a Girona. Que a Si més vens? jo anava moltíssim quan vivia aquí a veure el bàsquet Girona, el futbol, Sí? al moment en el que no estaven a primera. Bueno. Bueno, ara, ojo el Una tema, mica ara, delicat, eh? aquest Ojo, que tema. això és delicat, ara, eh? Abans de que pugéssiu, jo estava suportiva amb els esports, i anava a veure el bàsquet, anava a veure el futbol. Una més, és que jo era una local aquí. M'encanta. Fem la quarta i última, Vale. vale? Donem l'oportunitat de fer 2 de 4, va. Vinga, va. A Girona tenim una manera molt especial d'aconseguir la ciutadania. No miris, eh? Que veig que estàs mirant el paper, no me miris, Ja eh? s'hi fixa, ja s'hi Estaves fixa. llegint, eh? No, estàvem... Una manera que no requereix ni papers, ni tràmits, ni esperes, i què ha de fer un bon gironí, vale? Per ser gironí. A, banyar-se al riu Onyar la nit de Sant Joan. B, comptar les escales de catedral i encertar el número. O C, fer un petó al cul de la lleona. Lo del cul de la lleona no, perquè és com per tornar. Això sí que ho sé. O serà això, oi? No sé, tu sabràs. No ho sé, Quin horror, no ho quin sé, horror. Carla. És aquesta, oi? És Pensa el cul de bé. la lleona. Pensa bé. Dóna-li una volta. No, diré, és que allò de les escales, és veritat que ho feu. Jo he pujat les escales i les he tingut que comptar tantes vegades que ho passadíssim. I a més hi ha 92 graons, estic convençuda, perquè els he comptat tantes vegades. No canvien, s'han sempre sumat són ni les Sí? mateixes. És que, bueno, només per haver encertat que hi ha 92 escales, Ja crec que ja mereixes el mereixo punt, eh? ni que sigui el carnet de la girocleta. Bueno, ja Això, t'estàs girant ara ja... te'l donem. Però va, diré el cul de la lleona perquè crec que el públic m'ho està xivant una mica. És Bueno, això, no? bé, sí, bé. Però escolta, Aquesta sí. allà, escrita a la lleona, fica que si tu fas un petó al cul és perquè et promets com tornar. Tornar, sí. Però no que et converteixi en gironí. Ja, però tot gironí Tot ho ha gironí fet ha una de fer, vegada. sí. a la vida. Ho heu fet, Tots ho hem Sí, fet, home. sí. Sempre s'ha És fet. una mica com la I més Fontana de d'una. Trevi, saps? De tornar Això és a veritat, Roma. sí. Doncs En aquestes d'aquí a Girona. coses penso que torni el Covid, no? O sigui, Ai. perquè em sap greu, però què? O sigui, allà amb els morrejos... I tant, crec que Sí, de no- fet no hi ha l'escala, no, Ja no es encara? pot, ja no van Ara, treure l'escala. per fer un Pel Covid petó, ho van treure. t'has Van treure-ho, d'aixecar ja o no, portar el sí. tamboret de casa. Pel Covid, pensava que ho havien tret pels turistes pesats que es foten allà. També pot ser les dues coses. També podia ser. Que és pitjor, no? Sí, exacte. Bueno, ja estem de les llegendes, estem a punt d'acabar ja això, Jo crec però que tenim temps encara de tenim fer una mica de temps, també no? alguna cosa més. Va, Judit, anem-ho a fer, no? Tenim o què? un altre joc preparat. Hem repartit ja, perfecte. Sí, hem de repartit jocs. cartellets. Genial. Ui, sí. Doncs aquest joc que t'explicarem, jo crec que ja sabràs de què va, la dinàmica, Vale. però igualment t'expliquem, Carla, perquè necessitem l'atenció del públic, però també la teva atenció, perquè la protagonista ets tu. Ens hauràs d'explicar 3 històries o anècdotes o curiositats vale. sobre tu. Això sí, és important que sigui sobre tu, sobre la Carla Rubio. Tranquil·la, només Dues- m'agrada parlar sobre mi. Perfecte. Així estem en Per lloc això estàs aquí perfecte. I dues d'aquestes curiositats, anècdotes, històries sobre tu han de ser veritat i una d'aquestes ha de ser mentida. I aquí és on entra el públic perquè entre tots nosaltres també intentarem descobrir quina és la mentida. Haurem de descobrir això.
La primera és que, i jo això ho he explicat moltes vegades, que se'm donen molt malament els números, en plan no estic diagnosticada però tot apunta a una petita discalcúlia, tal. Llavors jo vaig haver de repetir P5 perquè no podia passar a primària sense haver après la numeració. I també vaig haver de repetir tercer de primària, és a dir, jo he repetit 2 cursos i els 2 són infantil i primària, perquè no m'acaba d'en sortir amb el tema de les multiplicacions. Val. Aquesta és la primera. La segona és que jo vaig anar a Estats Units a vacances amb tota la família i per acabar de viure la localitat de tot allà vaig viure un tiroteig. Aquesta és la segona. Uau, I la tercera és que mai m'he trencat res. Soc una persona completament forta i valenta. Mai he tingut cap tipus de lesió. Jo crec que la primera la gent pensa que és bastant mentida. A veure, Carla, i ens ho pots desvetllar? A veure... Efectivament. No he repetit cap curs. Molt bé. Molt bé, però la segona... Em considereu una noia espavilada? La segona ens has fet dubtar, amb el tiroteig. Déu meu, això... És una gran història que sempre m'agrada explicar perquè em fa sentir molt interessant haver viscut això, com una supervivent de guerra. Bueno, Carla, però això m'ha fet més forta. s'acaba el primer programa en directe del 5è Riu. Gràcies per venir aquí a passar una mica de caloret, perquè aquí el públic esteu bé, esteu a l'ombra, però aquí... Buah, tela, estem patint una mica, amb el sol. Has estat a gust? He estat molt a gust. Us vull donar les gràcies per convidar-me i l'enhorabona pel programa que feu. Ja us he dit que m'he escoltat diversos Ai, que bé, Carla. programes. Heu portat sempre convidats molt fantàstics. Espero haver estat a l'alçada. Això sí, 100%. I també donar les gràcies al Futurfest, que ja fa molt temps que vinc i sempre m'ho passo genial. Gràcies a tu, Carla. Bueno, per tota la gent, aquells que no van venir, vull dir, el pròxim cop, si en tornem a fer un altre en directe, que vinguin. Exacte, us avisem i veniu. I va estar guai. A veure, molt xulo. Una mica de calor vam passar. Sí, una mica de caloreta va Però ens ho vam passar. passar molt bé. Molt interessant tot el que deia la Carla, eh? Molt. Parlar també des del punt de vista de la salut mental i aquests temes que no havíem tractat mai, no? Aquí al I se'n parla poc, trobo. Exacte. I a part d'això, que és una gran persona i sobretot gràcies al Futurfest per convidar-nos una vegada més. I ara sí que comença ja a entrar la ganeta. Doncs anem a unes seccions gràcies a Urbinium, que és Cou a Girona. Per tant, endavant, entradeta. Què es cou a Girona? Doncs avui seguim descobrint què es cou a Girona i comencem rebent a la Marta i en Dylan, dels creadors d'Ubaga, un nou racó de Girona que ha obert fa molt poquet, ni un mes, de fet, els tenim ja aquí, i a partir de bols d'açaí i cafè d'especialitat volen donar-nos aquesta sensació de pausa, de tranquil·litat, de gaudir una mica dels amics, de la família. Benvinguts, nois, com esteu? Moltes gràcies, Judit. Molt bé, molt contents d'estar aquí. Nerviosos, però contents. Sí? La primera pregunta que us volem fer és una mica per qui encara no conegui Ubaga, per qui encara no hagi passat per davant o vulgui anar i descobrir què es cou, mai tan ben dit, en aquest local. Com definiríeu Ubaga? Bueno, nosaltres a Ubaga tenim com 3 pilars. Per una banda tenim l'açaí, que és com un dels nostres productes més especials, no? I què té d'important, o què té diferent aquest açaí? Que és un 60% de polpa d'açaí, està molt bo, una textura boníssima, i llavors tots els tòpics que tenim són saludables, no tenen sucres afegits, no hi ha marnadetes, no? Per dir-ho d'alguna manera. I després, què més? Tenim l'açaí per una banda, després tenim un altre pilar superimportant, que és el cafè. Tenim un cafè d'especialitat d'aquí de Girona, de mahogany, i és un cafè que està boníssim, i a part d'aquesta arrel gironina que tant busquem en tot el projecte. I per últim, el que tenim són els batuts, que són batuts 100% naturals, que els vam deixar una mica apartadets, però estan tenint també un munt d'èxit, i els fem nosaltres davant del client. I els enllaunem unes llaunes superxules també, i això està tenint... Què us anava a dir? Una mica, per qui no sàpiga també què és l'açaí, perquè és una mica dels vostres pilars, no? Una d'aquestes 3 potes importants d'Ubaga. Què li explicaries dels beneficis, què és l'açaí? És un fruit que prové bàsicament de l'Amazones, només creix allà. I llavors, arrel de la seva polpa, creem aquest gelat, per dir-ho d'alguna manera. A nivell, quins beneficis aporta? El més important, que és com un antioxidant superpotent. Sí, al final també ens enfoquem molt nosaltres els esportistes perquè una també de les propietats és que és antiinflamatòria i un gran recuperador muscular, que això també és... Per això la gent que té hàbits saludables i tal també es guia molt per aquest tipus de producte com l'açaí i tal.
Això us anava a dir, que teniu molta relació amb els esportistes, amb ciclistes. Sí, estem al carrer Nou, just estem davant de la Trec, que ja passa allà moltíssima gent cada dia a llogar una bici, a arreglar-la, el que sigui. I, bueno, estem molt lligats perquè, el que parlava abans, els esportistes estan tirant molt d'açaí, és un producte que està ara mateix molt en auge, i sobretot per això, per les seves propietats. Es considera, el que hi ha a la Marta, és un superaliment, propietat antioxidant, antiinflamatòries i un recuperador muscular superimportant, i a part, per quilocalories, o sigui, parlant a nivell nutricional, per quilocalories pot suplir perfectament qualsevol dinar, qualsevol sopar. Uau. Ara parlàvem de la localització. Una mica, per què veu triar aquest punt del carrer Nou? Jo crec que no el vam triar, saps? L'univers el va posar davant nostre. Sí, jo crec que sí. Sí, vam estar buscant local molt de temps, molt de temps. Vam mirar... Teníeu molt clar que havia de ser Girona? Havia de ser Girona, correcte. Sí, 100%. I havia de ser en una zona de pas. I, clar, trobar un local així a Girona és molt difícil. I vam trobar aquest i va ser com perfecte. D'on neix una miqueta la idea aquesta de combinar cafè d'especialitat amb açaí? Els que em van fer el branding, quan jo vaig començar a parlar amb ells i tal del projecte, o sigui, el branding va ser amb la primera marca que ens vam topar nosaltres professionalment, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, la primera baixada d'idees que vam tenir la vam xerrar amb ella. Nosaltres volíem estar molt enfocats en ciclisme i va dir, si ho feu així, i a Girona ha de ser amb cafè d'especialitat. Sí, ella que ens va parlar de, sí, és veritat, del cafè, i després ens va parlar de mahogany, dels quals ens hem enamorat també perdudament. Què té d'especial aquest cafè? A part que el cafè és superbo, jo crec que la gent que hi ha darrere. Nosaltres, amb tots els proveïdors que hem anat trobant, no només hem fet una relació transaccional, saps? Tu em dones producte i jo et dono a canviar el seu preu, sinó que hem establert una relació amb la persona que hi ha darrere. I amb Mahogany el que va haver és això, una persona darrere, que, bueno, un equip, al final no és només una persona, sinó un equip que ens vam enamorar d'ells. No teníem ni idea, aquesta marca des del minut 1 ens va obrir les portes d'allà d'on tenen el torrador i ens van donar tota la formació a vida i per haver. A part també d'aquests 3 productes que ens heu parlat ara al principi, també teniu el matcha. La història del matcha és que nosaltres busquem un proveïdor de matcha, ens encaixa, tenim també una relació bastant guai amb ell, un de Barcelona, i 2 dies abans d'obrir apareix un altre proveïdor de matxa a la porta. Per Instagram. Sí, ens contacta per Instagram i no, m'hi passo i ho tasteu. Nosaltres, experts de matxa, no en som, però la meva millor amiga sí. Ho va tastar i em va dir, Marta, has de canviar. Em deia, sí, tinc el de l'altre aquí darrere. Bona sort. Però és que aquest és 10.000 vegades millor i tu has de tenir aquest. I evidentment, no? Volem el millor de tot arreu i va ser com el nano sobreviu a Girona. I vam dir, bueno, doncs canviem. No s'ha de dir que aquest noi, sí, perquè us feu una idea, per aconseguir que el matxa del senyor que l'aconsegueix al Japó, per aconseguir que convèncer-lo, que siguis el meu proveïdor de matxa, li va costar 3 viatges a Japó. Per convèncer-lo. Això em va semblar, quan m'ho va explicar, que vaig dir, no, ja per si, boníssim. Té una marca, una imatge de 10, i el matxa... Ho cuiden tot. Sí, o sigui, està supercuidat, i el nano és un altre 10, doncs ja està. O sigui, si no ens agrada el matcha, podem provar el vostre a veure què tal, Perquè no té el típic sabor a gespa, que tothom s'hi queixa, doncs no és tan així, i després tenim una variant que tampoc la coneixíem, que és l'Oshika, que és el matxa torrat. Déu-n'hi-do. I Déu-n'hi-do també que fins l'últim moment veu estar fent canvis, no? Com va ser aquest camí d'obrir el local? Perquè entenc que no és fàcil. No, van haver molts moments de... no puc més. No és fàcil. No. Nosaltres venim de zero, o sigui, vam començar tot de zero, sense cap idea, sense cap experiència en res. I, bueno, al final t'has de saber guiar, o sigui, que t'ajudin. T'has d'acompanyar de molt bona gent i al final ho vam aconseguir. Hem tingut sort. Hem tingut moltíssima sort amb tota la gent que ens ha acompanyat pel camí i gràcies a ells, en veritat, s'ha pogut fer tot. Nois, ara que l'Obaga ja existeix, ja és real i s'està convertint justament en un lloc, ara ho deia al principi, no? De pausar-te, de respirar, de cuidar-te també tu mateix. Com intenteu transmetre aquesta filosofia en el vostre local? Sí, i nosaltres preguntem molt, saps? Quan entra una persona, és, ei, què tal, com estàs? Després quan torna, et va agradar allò de l'altre dia? I a partir d'aquí la gent també pregunta, no? Jo què sé, nosaltres, per exemple, una altra cosa que tenim és que tot el que tenim és sense gluten. Ja comença a explicar, vale, ja portaré la meva tieta, no? I després, escolta, i el nom d'Obaga d'on ve? I li comencem
D'on ve el nom d'Obaga? Ara t'ho pregunto. Nosaltres, quan vam decidir obrir a Girona, teníem molt clar que el nom tenia que ser un nom català. No podíem ser açaí, bar, coffee shop, saps? No podíem, de cap de les maneres. I vam començar a buscar paraules en desús o poètiques, i llavors en Dylan va trobar Obaga. Trobem que és molt maca, que vosaltres ho heu d'imaginar un dia de calor, esteu fent senderisme per la muntanya, no? Fa sol, meravellós, tal, i de cop i volta trobeu una ombra de 4 pins i sota aquella ombra, fresquets, beveu una mica d'aigua, mengeu una miqueta, aquella ombra és l'Obaga. Clar, llavors era exactament el que nosaltres volíem projectar, aquesta pau, aquest moment de tranquil·litat, de dedicar-te per tu, saps? I llavors com que ens va queixar tot molt. Què us diu la gent quan els hi expliqueu? Ho heu d'explicar. Sí. Això ho heu d'explicar. Sí, perquè ningú... Bueno, de fet, sempre ho llegeixen i és Obaga. Per tothom és Obaga i no saben ni què és una paraula catalana. O sigui, molta gent no sap què és una paraula catalana, no sap què significa. De vegades algú sí que et diu ostres, sí, això ho deia la meva àvia. Però ells no saben què significa. Doncs, nois, l'última pregunta és una mica obligada. Sé que el projecte és molt jove, que comenceu tot just ara, però com us imagineu d'aquí uns anys, d'aquí un temps? Ens encantaria. Nosaltres ho hem fet amb l'idea de que sigui replicable. O sigui, tots els processos que tenim ho hem fet amb la idea de que pogués ser replicable en un futur i ojalà pugui ser-ho. Doncs us seguirem de molt a prop, nois. Moltíssimes gràcies per haver vingut, un plaer. Vindrem també a veure-us, a provar l'açaí, el matxa. Doncs que vagi bé, nois. Moltes gràcies. Gràcies. I ara anem a descobrir un nou restaurant a la Costa Brava, però que té arrels gironines. I ara m'entendreu. Segur que molts de vosaltres heu sentit a parlar del Bèstia, el restaurant de la plaça Belllloc. Doncs acaben d'obrir un nou Bèstia a S'Agaró, amb la seva proposta de platets per compartir vins naturals. Per primer cop arriba a la Costa Brava i avui tenim en Martín i en David per explicar-nos una mica de què va tot això. Benvinguts. Gràcies. Molt bé, contents. Per qui encara no conegui ben bé què és el Bèstia, com explicaríeu una mica què hi podem trobar i quin és aquest concepte del Bèstia? El Bèstia va néixer com un espai per compartir, de tapetes una mica gastronòmiques, i molt enfocat als vins naturals. I, hem anat perfeccionant les tapes, ho hem fet créixer, la veritat. Muy contentos de la rebuda que vamos a tener aquí a Girona. Y el año pasado, pues conversando con David, surgió la idea de, llevarlo a Costa Brava, que ya lo tenía en mente. Y un poco de la mano de él vamos a empezar a buscar locales por allí, que no es fácil, que es una zona bastante compleja. También aprovechando la experiencia de él, de que sabe más de la temporalidad de la costa, y de esta manera lo llevamos un poco para allí. Com surt la idea de fer aquest tipus de cuina, d'aquest concepte del Bèstia? Qué buena pregunta. A mí siempre me ha impresionado, la verdad, o me ha gustado de España el concepto de compartir. Y creo que es una parte que une mucho con Argentina, con lo que para nosotros tiene que ver en una reunión, que es más el momento que la comida en sí mismo. Creo que las tapas han ido evolucionando, ¿vale? Y cuando estaba pensando el modelo de negocio, tenía que ver con pensar una tapa un poco más allá de la típica tasca tradicional, ¿no? A partir de ahí, pues evidentemente los inicios tenían una base muy tradicional y muy clásica, y siempre he tenido un poco la obsesión de ir mejorando, de ir actualizando cada plato de toda la vida, ¿no? Entonces, ¿por qué unas patatas no las podemos hacer desde cero y no como el 90% de los sitios, que es todo comprado? Una salsa brava o una croqueta bien hecha que existen y que se pueden hacer, o acompañarlas con unas salsas especiales, o un pescado que sea un buen pescado y no pescado de tiro, a un precio que sea accesible, de alguna manera. I a part d'anar al menjar, això també ho porteu a la beguda, sobretot amb aquests vins naturals per als que aposteu, amb petits productors. Com ha evolucionat aquesta part del vi i per què vau escollir el vi com a beguda per fer això, diguéssim? El vino es algo muy especial, ¿no? Tiene mucha filosofía detrás, tiene mucho trabajo. A veces esto no está valorado lo suficiente, y creo, y lo enfoco más a algo que tú dijiste así de pasada, que son los pequeños productores, los vinos artesanales y cierta filosofía que hay detrás de trabajo y de pensamiento.
a la hora de hacer algún producto, ¿no? En este caso, bueno, el vino. Valoramos muchísimo una cerveza artesanal y siempre todo el mundo quiere una cerveza artesanal y hay competiciones de cerveza y tal, pero en el mundo del vino no nos pasa y todavía en España, que es uno de los principales productores de vino, se discute de que la copa no puede ser que esté a 5 euros, cuando tú en realidad no estás valorando la copa, estás valorando el trabajo de la persona que está por detrás, que ha estado al sol a 40 grados cosechando esa uva. Y eso era un poco lo que queríamos poner en valor. Entonces se trabajó sobre vinos artesanales, vinos de mínima intervención, vinos naturales y que sean proyectos muy mimados, con mucho cariño, con mucha energía detrás. A l'hora de proposar aquests vins i de fer que es combinin amb les tapes que ens parlaves, com ho feu? Com penseu les tapes perquè dialoguin amb aquest vi? Penseu els vins per adequar-los al menjar que teniu? Tenim una bodega que és prou gran a dia d'avui, que són 180 referències. Déu-n'hi-do. Sí. Porque una cosa es lo que se ve en el local, otra cosa es lo que se ve en la carta y otra cosa es lo que tenemos en el almacén i disponible. Hi ha coses que tenim una caixa a l'any, que ho comprem i ho tenim ahí pues, molt especial, hi ha coses que las tenemos y salen solo para el que sabe. No pensem la carta de tapes amb el maridatge, però sí que intentem pensar carn, peix, vegetales veganos, entonces fa una mica de complement a varias referències. Amb aquestes tapes característiques vostres una miqueta diferents, us atreviríeu a fer un top 3 de, si venim per primer cop, quines hem de provar sí o sí? Sin duda el croissant farcit de galta de porc, que se lo comprem al Joan de la Puntual. Sí, això és plat estrella top. Sempre agrada molt y bueno, ha surgido como un plato de sugerencia un fin de semana y ha sido una revolución. Normalment tenim unes croquetes que les anem canviant cada 8-12 mesos, ¿vale? Que també en general són top, pues són molt meloses, amb molta carn, amb molta xitxa, no fiquem gaire bechamel, més que res és xitxa en si mismo. Porro confitat, no? Sí, tenim una amanida tèbia, que són uns porros confitats amb pernil, burrata, pistatxo... Bueno, que és una mica un mix bastante xulo. I ara tota la gent que estigui aquest estiu a prop de S'Agaró també ho podrà provar en el Bèstia d'allà. Com sorgeix la idea de dir fem el salt a també obrir a S'Agaró? Bé, doncs quan en Martín sempre ho recordem i ens riem, ¿no? Em truca i em diu, tengo una idea, ¿no? O quiero hacer algo. Des de, vale, ¿qué quieres abrir, no? Ja va ser la resposta en telèfon i després parlant-ho molt i diguem, hosti, doncs mira, em va proposar la idea d'obrir un Bèstia. Mirant la zona, vam mirar moltes zones, vam mirar des de Platja d'Aro, vam mirar altres pobles de la costa i vam creure que s'adaptava molt al que era a S'Agaró, per al tipus de client, per una mica tot per l'ambient que hi ha a S'Agaró, perquè cada cop és molt més gastronòmic, sí que ja hi ha restaurants de sempre, com per exemple Viamàs, que són top a nivell gastronomia aquí a Catalunya, et diria, i creiem que en aquell lloc podia encaixar i de fet ara portem 3 setmanes però estem molt contents i pensem, o fa l'efecte que sí que pot anar encaixant, no? I va ser, doncs això, després d'un temps ens vam decidir, vam dir no, S'Agaró és el nostre lloc i per sort doncs també va acompanyar que trobéssim local, evidentment, i que poguéssim obrir relativament ràpid. Teníem clar que seria la Costa Brava, Això ho teníem clar. Teníem clar que aniria de Tossa fins a... No arribava a Roses, o sigui, era aquest tramo. Entonces, bueno, havia que buscar el local... I en aquest nou local heu volgut d'alguna manera transportar el Bèstia de Girona cap allà o us heu deixat més influenciar per la zona? Hi ha algun canvi que podrem trobar o és en si l'essència del Bèstia molt... No, és l'essència totalment de Bèstia. De fet, a nivell canvi, potser seria la carta. Tenim 2 platers que canvien. A Girona hi ha trinxata, hi ha arròs del senyoret, a Girona hi ha mandonguilla, hi ha anxova,
Vull dir que al final sí que hi ha 2 o 3 canvis, però l'essència, la decoració, l'ambient, la música, tot és que la idea és que sigui el 100% bèstia i portar el concepte, sí. Molt bé, doncs aquella gent que hagi anat al Bèstia Girona i li hagi agradat, però li agafi una mica lluny, ara a S'Agaró també el tenen, els que no l'hagin provat encara també els animem a provar-lo i nosaltres també segur que hi anirem. Moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres. A vosaltres. Gràcies. Bueno, i ara sí que despedim el 6è programa de la segona temporada del Cinquè Riu, perquè ja aquí estem molt bé perquè hi ha airet, però, comença a fer caloreta i toca anar de vacances, eh? Anirem de vacances i tant, ens tornem a trobar al setembre. Moltíssimes gràcies, com sempre, a tots els patrocinadors, a tothom que està darrere de les càmeres, que de debò que fa una feina excel·lent, i a vosaltres per acompanyar-nos i per mirar el programa. I recordeu, si us agrada escoltar aquest podcast, subscriviu-vos, doneu-li algun like, dieu-nos alguna cosa, que sempre ens agrada llegir-vos, i sempre és benvingut. I ens veiem a la tornada, oi? Això mateix. I que tota la informació està a Girona Secret a l'Instagram, també ho podeu veure allà. Setmana a setmana ho podeu anar mirant. I ens veiem a la tornada, que ens anem de vacances, tu. Vinga, va, marxem, que vagi bé. Adéu.